Xúquer, referint a la plantada d'arbres a la zona del Pont Romà, d'aquí de Cervol, que se va iniciar el tema, que vam anar a exposar les queixes que hi havia d'alguns veïns a l'Ajuntament. No ens han escoltat, Després vam fer roda de premsa, antes de dir-ho de donar compte a la Confederació Hidrogràfica de Xúquer. Después de esta rueda de prensa, ya se va a tachar de majaderos y en fecha 3 de mayo de 2013 ya se va a abrir expedient. I ara hem recibit un escrit de la Confederació Hidrogràfica que resolen imposar a l'Ajuntament de Vinaròs una denúncia coercitiva de 600 euros, damunt d'una altra que va haver de 2.000 euros. I això m'ho sap molt de mal, perquè estos diners els té que pagar el poble. Els diners els tenim que pagar entre tots. I al final ens donen un plazo per retirar els arbres. Donen un mes per llevar els arbres. I ara és l'època, ara és la bona època per transplantar els arbres. Això ho saben, si no tots, la majoria. Sí. Ahora, el plazo que es una multa coercitiva, en la cual comencen en una multa de 600 euros. A partir d'aquí, per lo que entenem, és que cada mes us donen un paso de 30 dies per llevar els arbres. Si en un paso d'un 30 dies no el lleven, tornaria una altra multa. Si voleu, ho llegeixo i així queda més clar. Imponer al Ayuntamiento de Vinaròs una multa coercitiva de 600 euros. Y después, 2. Requerir al Ayuntamiento de Vinaròs para el plazo de un mes desde la recepción de la presente resolución cumpla la obligación de reparar los daños y perjuicios ocasionados al dominio público hidráulico mediante la reposición del cauce del río Cervol a su estado anterior, retirando todos los árboles, instalaciones y elementos que fueran objeto del expediente sancionador, advirtiéndole que, en caso contrario, se procederá a imposición de una nueva multa coercitiva. I m'han dit que això aniran posant-se mes a mes hasta que, per fin, los deje. El que diem company. Lamentem molt això. La multa la paguem entre tots. Nosaltres no volem que posin multes. I ens vam posar en contacte amb ells. Hem anat a parlar amb el senyor Targa, hem anat a parlar amb el senyor alcalde. I ells, RQR, que no el pense llevar perquè tenen permís. I aquí, ja us explicaré, si voleu dir una mica aquí, dic que l'expedient que efectivament va començar el 3 de maig de 2013, s'ha dit a l'Ajuntament que és el que tenia que fer i no ha incomplit tots els dictàmens i tots els ordenaments que té de la Confederació. I per tant, la Confederació no els queda més remei que agafar i no les accions. Aquí la cosa, si voleu. Hem aclarat que si els arbres no els lleva l'Ajuntament, els llevarà la Confederació Hidrogràfica del Xúquer en càrrec de tots els gastos al poble. Teniu alguna pregunta? La seguretat podríem vindre aquí a treure els arbres sense... Ens van dir que no és possible que ho puguin fer això. És que ara, a veure, aquí tenim l'exemple que ha passat en Saragossa. l'Ebre. No plou, hi ha una avinguda extraordinària i ja estan que fan aigua fora. Aquí a Vinaròs va passar el mateix, l'any 2000. És que no vam tenir que anar fa 30, 50 anys. L'any 2000, si ho recordeu, hi ha un vídeo posat a internet, a YouTube, en el qual està al puesto on estan els arbres, allí posats, que allò s'ha negat d'aigua i l'aigua baixa amb molta força. Aquells arbres estan aguantats damunt d'una mamelleta de terra. No va molt veure a mi, quan un company nostre m'ho va dir. Estan posats damunt d'una mamelleta de terra, damunt de la terra, damunt de la roca. Allò no s'aguanta. Quan hi ha una vinguda d'aigua, això perfectament pot agafar i pot anar contra el pont de la llei de la carretera i tapar forats. I el problema que causaria seria tremendo. Que és una mica de coneixement. A més, aquí diu que es va autoritzar al jardinament, no a plantar arbres. Quan va vindre l'enginyer, que va anar, que va fer una relació, que no va comentar, no ve el mateix. Com és possible que hem fet això? Doncs, bueno, senyors, és RQR que tenim permís, no ho lleven, no volen llevar-ho i al final fins a la multa. Què fa, doncs? Nosaltres ens diuen que som no sé què més, els mites de traïdors. Què collons, si no ens fan cas, hòstia. Traïdors, mascareros, burocratos, de tot.